Som molts els que vam créixer escoltant contra el Mark Spitz havia guanyat 7 medalles d'or en uns als Jocs Olímpics. Doncs bé, ara són altres els que hauran de créixer escoltant contra el Michael Phelps, en va guanyar 8 en un esport, la natació, que només és notícia quan passen fets extraordinaris. Ara, que el naixement de la natació moderna ja és un fet prou extraordinari com perquè en parlem. Nedar és gairebé tan antic com la humanitat, pel que es fa difícil saber quan va començar la natació com a competició. Cap allà al 1800 es documenten les primeres competicions de natació a Europa, sempre en estil de braça, que era l'únic estil conegut. Anant així, per exemple, es creua per primer cop l'estret entre Anglaterra i França, o fa el primer heroi modern de la natació, l'anglès Matthew Webb. També sabem que allà als primers Jocs Olímpics moderns, el 1896, hi havia proves de natació. Ara, els éssers humans sentim devoció per la polèmica perquè la natació, tal com l'entenem, no ha tingut un part fàcil. No sempre hem tingut 4 estils. Per exemple, el 1896 només es va nedar en braça, amb triomf de l'hongarès Alfred Haus. 4 anys més tard, als Jocs Olímpics de París, es va introduir l'esquena. La papallona, variant de la braça, naixeria als anys 30, però no seria oficial, fins als Jocs del 1952. Durant els primers anys, doncs, la natació va ser un esport amb molts canvis. Una prova la tenim en les proves que composaven els calendaris dels primers Jocs Olímpics. El 1896, a Atenes, es va fer una prova de natació per a mariners que consistia en llançar-se a l'aigua des d'un bot al mig del port del Pireu. Els nedadors havien de nedar fins als molls. 4 anys més tard, a París, hi va haver una prova de natació d'obstacles, una prova de natació que, a més, es va fer a les aigües del Sena. En aquells jocs també hi havia una prova de nedar sota l'aigua. El 1904, en els tercers Jocs Olímpics, els de Saint Louis, hi va haver una prova de natació que consistia en mesurar qui aguantava més sota l'aigua sense treure el cap un cop es llançava des del trampolí. Per aquelles dates també va néixer la natació sincronitzada, tot i que més com un espectacle que no pas com un esport. Així, el 1907, la nedadora Annette Kellerman, australiana, va ser detinguda als Estats Units quan feia una exhibició per portar un nedador massa indecent, doncs ensenyava les cuixes i les espatlles. Finalment, el 1908, va néixer la FINA, la Federació Internacional de Natació, per tal de posar ordre a tot plegat. I què passa amb el crawl, l'estil més popular? Doncs bé, la seva història neix el 1844, quan a Londres, a les aigües del Tàmesis, s'organitza una competició de natació en què, òbviament, hi participen nedadors anglesos. El que passa, però, és que també van permetre participar un grup d'indis nord-americans que estaven sent exhibits gairebé com si fossin un botí de guerra a la ciutat anglesa. Els indis tenien fama de bons nedadors, pel qual se'ls va permetre tirar-se a l'aigua per competir amb els anglesos, i llavors els van derrotar, perquè els indis no nadaven amb la braça, que era l'únic estil que coneixien els europeus, nadaven en crawl. Per amagar la desfeta i l'humiliació, els anglesos van dir que aquest estil era propi de bàrbars i no d'éssers civilitzats. Anys més tard, el 1873, un altre anglès, John Arthur Trudgen, va redescobrir les costes del Canadà com els indis nord-americans nadaven en crawl i va veure que, lògicament, era un estil molt més ràpid que no pas la braça. Per tant, va decidir reintroduir-ho a les competicions europees, tot i que va topar amb l'oposició dels seus conciutadans britànics, que consideraven que era un estil massa bàrbar, doncs esquitxava aigua quan es feia la patada del crawl, a diferència del moviment de braça. Per tant, per poder acceptar aquest estil, el que va fer Trudgen va ser mantenir la braça del crawl amb el moviment de cames de la braça, una adaptació que va durar uns quants anys fins que, lògicament, es va acabar imposant la lògica, i el crawl l'entenem tal com és ara. Amb el naixement de la FINA, les escoles van començar a millorar. El 1912, per exemple, les dones van debutar uns jocs, i el 1924 es van utilitzar per primer cop separacions de carrils a les piscines olímpiques. Es van anar fixant, mica en mica, els estils, les proves bàsiques i van anar arribant les millores tècniques. El cop d'efecte definitiu, però, va arribar el 1922 amb l'irrupció d'un nedador inoblidable, Johnny Weissmuller. Sí, l'actor que coneixem perquè també va fer de Tarzan. Durant 10 anys, Weissmuller no va perdre mai cap cursa i va guanyar 5 ors olímpics. A més, va ser el primer home en baixar d'un minut en els 100 metres lliures, una distància que avui en dia es neda en 46 segons. Weissmuller va guanyar 52 campionats nacionals americans abans de dedicar-se al cinema, on, lògicament, va demostrar un i altre cop com nedava de bé, i molts cops realment ben acompanyat. Nascut a l'imperi austrohongarès dins d'una família alemanya del Banat, una regió entre Sèrbia i Romania, Weissmuller es va criar a Chicago i va ajudar a popularitzar aquest esport. L'altre gran nedador mediàtic, fins a Michael Phelps, ha estat Mark Spitz, també nord-americà, i fins ara el gran dominador històric d'aquest esport. Els seus 7 ors en els Jocs del 1972 van permetre a la natació fer-se major d'edat i, de fet, un any després, el 1973, Belgrad acollia els primers mundials oficials. Spitz, també d'origen europeu, en aquest cas una família jueva provinent de l'est d'Europa, va criar-se a Hawaii i va retirar-se amb tots els honors amb només 22 anys. De fet, també es va rumorejar que seria actor, com Weissmuller. El 1992, amb més de 40 anys, Spitz va provar a classificar-se per als Jocs Olímpics de Barcelona, però va ser 2 segons massa lent en la fase de classificació, i no el van poder veure. Anteriorment, però, havia inscrit el seu nom en or en la història dels Jocs amb els seus èxits a Múnich.
I finalment, els americans tanquen aquesta trilogia de genis de la natació amb Michael Phelps. Des dels indis americans fins al geni de Baltimore, Michael Phelps, nedar ha estat una cosa nord-americana. Més vídeos com aquest a curiositats.cat. Sigues curiós.